Qui? Qui jutjarà Daniel Baena, el tot poderós tinent coronel de la Guàrdia Civil, que mentre demonitzava i insultava l'independentisme a les xarxes socials amb l'àlies de Tácito, instruïa les causes judicials en contra? Qui el jutjarà? I qui jutjarà el seu amic i company, aquell jove d'extrema dreta en èpoques passades i actual coronel de la Guàrdia Civil, senyor Pérez de los Cobos? Qui els jutjarà pel macromuntatge policial farcit de mentides, manipulacions i ocultació de la veritat, tal com diu ara la sentència? Per les mentides, manipulacions i ocultació de la veritat, qui el jutjarà? Per haver intentat incriminar i criminalitzar la cúpula dels Mossos d'Esquadra amb l'intent de que quadrés l'acusació de sedició contra els líders independentistes. Qui jutjarà aquest gran muntatge? Qui rescabalarà a tots els que han patit d'aquests anys de destrucció de vides professionals, de problemes econòmics, de destrucció emocional? Qui els jutjarà als responsables d'haver creat una gran mentida només per fer mal a l'independentisme? No, probablement ningú, perquè estem vivint en una Espanya en blanc i negre, on la música del nodo retorna una i altra vegada. Aquí no mana Pedro Sánchez, aquí no mana l'executiu espanyol, aquí no manen els partits polítics, ni tan sols manen els tots poderosos líders mediàtics. Aquí mana l'estat profund. Un estat profund que té una línia de continuïtat amb el franquisme i que es manté més viu que mai. I ara aquests no els jutja ningú perquè estan protegits. No es tracta només dels Vox i l'extrema dreta en el Congrés de Diputats recuperant el relat del feixisme franquista, sense complexos, que per cert, el sentirem al Parlament, perquè aquest Garriga el portaran a Catalunya. I una part dels vots de Ciutadans aniran cap aquí i el tindrem en representació parlamentària. Preparem-nos, comprem-nos orelleres. Però no és l'extrema dreta de Vox, no és una part de la dreta més extrema del PP, és una Espanya profunda que no ha deixat de manar mai i que quan es tracta de la unitat d'Espanya, quan es tracta de la pàtria, es manté ferma en el poder i en el control del poder. Per això, els mentiders i manipuladors, els tinents coronels i els coronels que munten grans macromuntatges policials per destruir la vida professional de grans professionals de la policia i per destruir els líders independentistes, no els hi passarà res, se'ls hi donaran medalles, ja els hi han donat medalles. És l'Espanya que tenim. És l'Espanya del nodo. És l'Espanya del blanc i negre. Vox no és res més que la punta de l'iceberg d'una Espanya fallida.